si me permeteu, vull dedicar-li aquest poema a la meva mare i m'estiga. Escric amb molt d'amor, i demorant-me en el que escric, aquest poema que voldria ser, el poema febril del País Valencià. Així vaig néixer, així van néixer els meus, així de sota aquesta terra, com llantes insomnes, esperen, un per un, la resurrecció de la carn. Així he cregut i així he estimat. Aquest és el meu lloc i el lloc dels meus. D'ací ningú s'ha de treure. Romandrem així, en aquest pam de terra, brusc i tendre, divers, fins al moment mateix de la nostra mort. No és millor ni pitjor aquest país. Molt senzillament és el nostre, el teu, el meu. No el defensem encara. Tractem només tu, jo i aquell d'afirmar-lo, de dir-lo. Per això, aquest cant que inici voltant, com per gressols humils, per uns quants noms il·lustres que m'hauran de guiar a través de la nit, a través del país, a través del nostre poble. Així em pariren i així estic.